Senyora presidenta, senyor president, consellers, conselleres, diputats, diputades, senyors, senyores, amigues, amics. Avui m'estreno en aquest faristol del Parlament de Catalunya amb l'honor, però també amb la responsabilitat de defensar la proposta de resolució amb la qual donem solemnement inici a la construcció d'un nou estat, d'un estat català, d'una república catalana. Aquest era un compromís que vàrem adquirir durant la campanya electoral i que va esdevenir, entre d'altres mesures, un estendard del caràcter excepcional amb què volem dotar la present legislatura. Una legislatura que, tal com hem dit nombroses vegades, enfoquem com la darrera de caràcter autonomista. Molta gent viurà el dia d'avui amb una gran emoció. Són moltes les persones a qui devem haver arribat fins aquí. Algunes, malauradament, ja no hi són, tot i que sempre seran presents. Hi ha gent que ve de lluny en aquest viatge. D'altres hi han arribat fa menys temps, però totes han estat necessàries per arribar fins aquí. La llista mateix de Junts pel Sí, que vaig tenir l'honor d'encapçalar, no és altra cosa que la plasmació en format electoral d'una demanda ciutadana. Una demanda massiva, transversal i exemplarment pacífica. Milions de persones porten anys reclamant a les institucions i als actors polítics que dotin aquest país de les eines necessàries per poder garantir, entre d'altres, l'estat del benestar, la igualtat d'oportunitats, el respecte a la diversitat, la justícia social. En altres paraules, hi ha una demanda creixent per tal que aquest país, Catalunya, sigui, a més d'una nació, un estat, amb tot allò que comporta aquesta condició. Amb aquesta declaració que avui presentem i votem, volem marcar, per tant, no només l'inici de la 11a legislatura del Parlament, sinó també un abans i un després pel que fa a la condició política d'aquest Parlament i de les institucions catalanes. Som on som després d'haver preguntat i escoltat la voluntat popular. Gairebé 2 milions de persones van votar a favor que Catalunya esdevingui un estat, i aquesta és una xifra que posa de manifest la dimensió de l'encàrrec. Per cert, no ens oblidem que per culpa de l'actitud antidemocràtica del govern espanyol, molta gent es va veure privada, un cop més, d'un dret fonamental, el dret a vot. En altres paraules, tothom pot fer-hi els jocs numèrics que vulgui, o que més li convingui, tant és. Però la realitat, que té la virtut de ser tossuda, és que el dia 27 de setembre vàrem anar a votar sabent que per a moltes formacions aquesta era la manera, la millor manera, l'única manera de poder exercir el dret a decidir. I és que després de molts intents fallits de fer un referèndum legal i acordat, el 9 de novembre de l'any 2014, coses de l'atzar, ara fa justament un any, milers de persones, de fet milions, fèiem cua per poder dipositar una papereta dins una urna de cartró. En vàrem dir procés participatiu, perquè no en podíem dir de cap altra manera. Sabíem que no era el referèndum que calia. Tampoc era el que desitjàvem, però llavors era l'únic que se'ns permetia fer, o això pensàvem, llavors. Val a dir que va anar bé, molt bé, perquè ens va permetre votar, però va acabar malament, molt malament, perquè va acabar amb 3 persones querellades per haver fet allò que la gent, el poble, els havíem demanat que fessin, posar les urnes. El passat 27 de setembre ho vàrem tornar a fer, aquest cop en forma d'eleccions. Formalment van ser unes eleccions ordinàries per escollir un Parlament, aquest Parlament. Però tothom sabia que, de fet, per a moltes de les candidatures que ens hi vàrem presentar, fins i tot algunes que no ho han reconegut mai de manera explícita, eren especials, excepcionals. És més,
Des de Junts pel Sí sempre hem dit que era el referèndum que no havíem pogut fer de cap altra manera. I els resultats, es comptin com es comptin, siguin escons, vots o percentatges, posen de manifest que hi ha una voluntat massiva, clara i incontestable a favor de fer camí, aquest compromís. Però tot plegat per què? I més important encara, per a què? Hi ha qui descriu la situació actual com si es tractés d'una aporia, un problema, la solució del qual presenta una dificultat lògica insuperable. Però aquesta és la grandesa de la política, o almenys hauria de ser-ho. Es tracta ni més ni menys de trobar respostes lògiques a problemes complexos. Precisament allò que fa anys, de fet dècades, que demanem a les estructures de l'estat espanyol, de les quals tanmateix només ens arriben atacs, insults i querelles. On és l'alçada de mires? On és la responsabilitat institucional? On és el sentit comú? On és la justícia? On és la separació de poders? On és, en definitiva, la decència? Suso del Toro s'expressava de manera taxativa en un article publicat fa només uns mesos. No engañan a nadie. Nadie se quiere engañar tampoco. Un objetivo de la práctica totalidad de las fuerzas políticas españolas, dentro y fuera del Parlamento, es derrotar a Cataluña. Negar eso es parte de la guerra política psicológica. No ha habido diálogo democrático y se ha llegado hasta aquí. Lo que la sociedad catalana afronta ahora es la concepción de la política como una guerra por otros medios. Però Suso del Toro anava més enllà, quan afegia, en relació a l'anomenat patriotisme constitucional, que Carl Schmitt encajó muy bien en la cultura política dominante en España, el militarismo. I davant d'aquesta constatació dramàtica, per altra banda, i compartida per tanta gent, trobem la resposta ciutadana. Les mobilitzacions dels darrers anys, massives i pacífiques, han posat d'acord persones vingudes d'arreu, amb visions diferents, posicions polítiques divergents, amb identitats múltiples, mestisses i complexes, que s'expressen en múltiples llengües. Però totes elles unides per una mateixa convicció. Necessitem les eines d'un estat per tal de poder garantir a les persones, a totes les persones, vinguin d'on vinguin i tinguin el cognom que tinguin, més i millors oportunitats. Per què demanem al ple del Parlament de Catalunya que voti a favor de la proposta de resolució que hem presentat conjuntament la CUP i Junts pel Sí? Ras i curt. Per poder començar a treballar ja, des d'avui mateix, en la construcció d'un estat que doni respostes als enormes i urgents reptes actuals. Volem un estat perquè creiem en l'estat del benestar i el volem preservar. Volem un estat perquè volem expressar-nos i participar amb veu pròpia en els principals afers que preocupen avui a Europa i al món, com per exemple, i entre d'altres, la gestió dels moviments massius i creixents de persones que busquen refugi i acollida. I finalment volem un estat perquè senzillament necessitem un estat de dret, en què la separació de poders no estigui permanentment trinxada i esmicolada i es garanteixi a tothom la igualtat de drets i oportunitats. Estat del benestar, veu al món, drets i llibertats, reforma institucional. Heus aquí l'oportunitat, la veritable revolució, la manera pràctica, real, factible, de canviar-ho tot. Mirant cap endavant, comptant amb tothom i sense excloure ningú. La construcció d'un estat se'ns obre davant nostre, per tant, com una oportunitat d'or per poder dissenyar i construir un estat modern, propi del segle XXI i exemplar en tot allò que té a veure també amb la prevenció i lluita contra les males pràctiques o la corrupció. Així doncs, la resolució que votarem es tradueix en 9 punts d'enorme rellevància. En primer lloc, constatem que existeix un mandat democràtic clar i legítim, que aposta per l'obertura d'un procés constituent no subordinat. És per això que, en segon lloc, declarem solemnement l'inici del procés de creació de l'Estat català independent en forma de república. Per fer-ho, tercer punt, proclamem l'obertura d'un procés constituent ciutadà, participatiu, obert, integrador i actiu, per tal de preparar les bases de la futura Constitució catalana.
Per la qual cosa, quart, instem el futur govern a adoptar les mesures necessàries per fer efectives aquestes declaracions. El cinquè punt ens posa deures. En el termini màxim de 30 dies caldrà iniciar, repeteixo, iniciar la tramitació de les lleis de procés constituent, de seguretat social i d'hisenda pública. El sisè deixa clar qui en serà el subjecte. I és que en tant que dipositari de la sobirania i expressió del poder constituent, aquest Parlament i el procés de desconnexió democràtica no quedaran supeditats a les decisions de les institucions de l'Estat espanyol i, en particular, del Tribunal Constitucional. I la raó que hem explicat per activa i per passiva no és cap altra que el fet que aquesta institució fa temps que amb les seves decisions ha quedat deslegitimada, especialment arran de la sentència de juny del 2010 sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, votat prèviament pel poble en referèndum, entre d'altres. El setè punt deixa clar que qui conduirà aquest procés de desconnexió democràtica, massiva, sostinguda i pacífica amb l'estat espanyol serà, un cop més, la voluntat popular, a través de mecanismes de participació oberta, activa i integradora. El vuitè punt és clau i sintetitza a la perfecció allò que fa que molta gent estiguem de fa temps convençuda que no hi ha cap altra opció possible. I és que la independència va essencialment de garantir els drets de les persones i de que la gent pugui viure millor. És per això que aquest punt insta el futur govern a complir exclusivament aquelles normes o mandats emanats d'aquesta cambra legítima i democràtica a fi de blindar els drets fonamentals que puguin estar afectats per decisions de les institucions de l'estat espanyol. I quins són aquests drets i normes? Doncs tenen a veure amb la lluita contra la pobresa energètica i amb el dret a l'accés universal a l'habitatge, a la sanitat i a l'educació. Perquè un estat que posa en perill la salut i la vida de la gent amb arguments de caràcter legalista i centralista és, des del punt de vista social, un estat clarament fallit. Però l'annex també té en consideració les plenes garanties de les llibertats públiques, el bon funcionament de les administracions locals, l'atenció a les persones refugiades, el dret de les dones a decidir sobre el seu propi cos o la necessitat de finançar un pla de xoc social i de gestió del deute. Finalment, el novè i darrer punt reitera la que ha estat i segueix essent l'actitud que sempre hem enarborat, la voluntat d'iniciar negociacions per tal de fer efectiu el mandat democràtic de creació d'un estat català independent en forma de república. És per això que ho posem en coneixement de l'estat espanyol, de la Unió Europea i del conjunt de la comunitat internacional. Acabo la presentació de la resolució tot recorrent a les paraules d'algú que des de fora de Catalunya ha sabut copsar, entendre i explicar la qüestió que ens ocupa en termes clars i indiscutiblement democràtics. Ramon Cottarello, qui justament aquest cap de setmana escrivia el següent: al dotar la independencia de contenido democrático, emancipador y progresista, Junts pel Sí y la CUP resuelven una vieja querella entre la liberación nacional y la emancipación social, al postular el logro de un Estado propio, una República Catalana, como instrumento imprescindible para las dos finalidades. Porque sin Estado propio, la nación estará indefensa y la emancipación social será una quimera. Es la revolución dentro de la revolución. Que la independencia se oriente en pro de la igualdad entre hombres y mujeres, del aumento de las libertades públicas, la justicia social y el bienestar de la colectividad, empezando por los más débiles, y que lo haga pacífica y democráticamente, és lo que da a la Revolució Catalana su inqüestionable originalitat. Amb aquesta declaració, doncs, ho reitero un cop més, donem compliment a un compromís electoral, a una demanda democràtica i a una urgència social i nacional. Vaig acabant i vull fer esment tant a la proposta de resolució presentada per Catalunya Sí que es pot, així com a l'esmena presentada pel Partit Popular. En relació a la resolució de Catalunya Sí que es pot, tot i coincidir, com es pot comprendre de les meves paraules, en la necessitat de donar resposta immediata a la urgència social i de donar inici a un procés constituent, entenem que la proposta de demanar novament un referèndum
ha quedat ja superada pels fets, de manera que no hi podem votar de manera favorable. Pel que fa a l'esmena del PP, és evident que constata la lectura diametralment oposada del moment que vivim i, per tant, tampoc la podem considerar votable a favor. Estic segur que en aquest cas, però, tampoc no serà cap sorpresa ni tan sols pels mateixos que han proposat l'esmena. Acabo. Potser hi ha qui pensa encara que carregant els tribunals amb artilleria legalista aturarà aquest clam. Lamento dir-los que això ja no té aturador. Si no és avui, serà demà. Si no som nosaltres, seran uns altres. Però aquest país ja fa temps que diu alt i clar que ha arribat l'hora d'anar a totes. Moltes gràcies. De setembre, en un context anòmal i excepcional pel caràcter plebiscitari i constituent de les eleccions, i anòmal perquè no hauríem d'acceptar amb tanta normalitat que tanta gent acumuli tant patiment i que batem rècords en atur i desigualtats, fruit de les polítiques dels diferents governs, també des d'aquesta Generalitat. Es generaren però uns resultats electorals que demanaven compromís per proseguir en el camí irrenunciable cap a la plena llibertat política d'aquest país. Llibertat política per un país que no ha de voler veure patir la seva gent mai més. Des de l'endemà del 27 de setembre, la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent va arrencar els treballs per garantir el compliment de l'inequívoc mandat democràtic sorgit de les urnes i agilitzar l'inici del procés cap a la República Catalana. Ruptura democràtica, pla de xoc contra l'emergència i l'urgència socials i procés constituent popular i no elitista, que no pot dependre de res que no sigui la voluntat inequívoca de la majoria social d'aquest país. El triple embat cap a un futur radicalment nou, cap a la justícia social i cap a una nova configuració de les relacions de poder. Cal deixar enrere la Catalunya subordinada, és evident, però també cal deixar enrere la Catalunya de les retallades, de les privatitzacions i de la corrupció, perquè ni el futur ni el present es poden assemblar al passat. Deia Julià de Joder el dia de la Constitució d'aquesta cambra que la tasca principal d'aquest Parlament serà la de resoldre el conflicte en els mateixos termes democràtics, pacífics i sostinguts dels moviments que li han conferit la majoria democràtica i la legitimitat moral per fundar un nou model ètic, jurídic i polític assentat sobre la llibertat, la igualtat i la justícia social pel nostre poble. I això és exactament el que estem fent des del mateix dia 28 de setembre a primera hora. I el primer dels resultats és aquesta declaració, que no és cap d'ull, no encara, però sí un acte íntegre de sobirania, de democràcia i de dignitat, i que per nosaltres és sobretot un acte de ruptura. Ruptura amb la legalitat que ens nega la possibilitat de ser poble, front la imposició espanyolista que fa impossible la realització dels drets socials més bàsics i davant el fonamentalisme constitucionalista d'un règim que enterra els nostres somnis. La legalitat feta búnquer, que s'imposa per sobre de la legitimitat, de la nostra raó democràtica i de la nostra esperança social. Una autonomia que, ofegada financerament i sotmesa a condicions d'usura, impossibilita la realització de cap pla de xoc que permeti fer front a les necessitats d'una majoria social que malviu sense poder realitzar el seu dret universal a viure una vida que valgui la pena ser viscuda. I com no hem deixat mai de fer en aquell llarg camí per a la plena llibertat política, tenim presents totes les que ens han precedit en la lluita, perquè ha estat un camí de resistència, desobediència i mobilització. I en aquest camí el paper de les persones anònimes ha estat imprescindible. Anònimes, senzilles, invisibles. Totes i cadascuna de les lletres d'aquesta declaració són un reconeixement a elles, són un tribut a tanta perseverança, a tanta dignitat i a tanta herència rebudes. A les nenes que anaven a treballar a la fàbrica, com la Leonor, enfilades en una caixa de fusta per poder arribar al taler. Aquelles mateixes nenes que a l'escola els deien que la seva era una llengua que no mereixia parlar-se ni pensar amb ella. I aquestes nenes no entenien per què la llengua en què les estimava la seva mare, tan cansada de tant treballar, podia ser tan trepitjada. També ho van entendre així les mares i pares de Santa Coloma de Gramenet, les que van exigir una escola pública que no segregués els seus fills per llengua d'origen. D'aquells obrers de la metal·lúrgia, molts dels quals vingueren de terres llunyanes, a qui els sàdics torturadors de Via Laietana
aquells a qui la transició va garantir la seva impunitat, no els perdonaren mai que vingueren aquí no només a treballar, sinó també a contribuir a aconseguir totes les llibertats negades. A les persones que han patit en silenci la humiliació, a les que han tingut por, a les que encara tenen por de manifestar-se, d'expressar-se, perquè la por inoculada en aquest poble ha estat molt gran. A les persones que han llaurat la terra estimant-ne tots i cadascun dels racons, a les que han estat privades de llibertat per lluitar per la defensa dels drets col·lectius, a aquelles que han arribat els darrers anys fugint de la misèria de la globalització neoliberal. Benvinguts a casa nostra, si és que hi ha cases d'algú. Benvinguts. Aquí, on la diversitat és riquesa, patrimoni, refugi i no problema, com alguns, per molt alts que siguin, volen fer veure en la seva baixesa ètica i moral. A totes i cadascuna de les persones que saben i senten que ha arribat el moment d'escriure un nou capítol en la història d'aquest país. Un nou capítol que comença a escriure's amb 3 voluntats ben clares. La de no tancar-lo entre les parets de cap institució, la de sumar les majories més àmplies possibles i la de no convertir aquesta majoria en adhesió passiva, sinó en un poble actiu, compromès amb l'articulació d'un subjecte de caire popular i de composició àmplia, que sigui el veritable protagonista del canvi i de la transformació. És per això que anunciem l'obertura d'un procés constituent no subordinat. És per això que anunciem la tramitació de 3 lleis, les primeres de les moltes que vindran, que seran claus en l'articulació de la legalitat que caldrà que inserim en el nou ordenament jurídico-polític i en les noves institucions que ens permetin governar-nos. És per això que anunciem la desconnexió democràtica amb l'estat espanyol, perquè estem fent un exercici democràtic que requereix que no se sotmeti a les voluntats d'un estat que no ens representa, perquè el futur d'aquest poble correspon decidir-lo a la seva gent i a ningú més, sense amenaces, sense imposicions, sense por. Perquè la democràcia és la voluntat de la gent i la democràcia és garantir que allò que es legisla d'acord amb els interessos de la majoria no pot ser revocat ni prohibit per cap altra instància. És per això que portem a aquesta cambra una primera proposta de mesures per blindar drets fonamentals, una proposta encara limitada que parteix de la majoria que tenim, que neix de la voluntat popular que es va manifestar a les urnes el passat 27 de setembre, una majoria que voldríem més inequívocament independentista i d'esquerres, més feminista, més ecologista, més solidària, però que és, en tot cas, de la majoria de la qual hem de partir per conquerir més drets. Un annex per tot un futur. ILP de pobresa energètica per un hivern sense fred, ni set, ni foscor. Cap desnonament sense reallotjament. Un país sense llei verd ni llei mordassa. La fi immediata de l'apartheid sanitari. L'inici de la renegociació del deute que hipoteca el futur i engreixa mercats voraços. La batalla contra l'Arsal, en defensa del municipalisme que vertebra el país. La solidaritat efectiva i l'humanisme immediat. I el dret a l'avortament. Perquè no caldria avui dir que l'habitatge, l'aigua, la llum i l'energia han de ser considerats drets fonamentals i, en canvi, cal dir-ho i repetir-ho i defensar-ho i protegir-ho. Perquè l'accés universal a la sanitat no pot ser mai vetat, i menys quan l'apartheid sanitari és una vulneració flagrant i tolerada dels drets humans. Perquè cal l'aturada de les privatitzacions dels centres d'atenció primària. El dret a la salut, en aquesta nova república que vindrà, haurà de ser un pilar fonamental. I per això necessita ser blindat a tots aquells intents que pretenen fer dels nostres drets i del nostre patrimoni mercaderies que només sumin en els comptes de beneficis d'uns pocs. Perquè ho ha de ser també la llibertat d'expressió, de manifestació i de denúncia d'uns excessos policials que no poden tenir lloc en una república lliure i justa. Perquè aquest poble no mereix la llei verd, ni la respectem ni l'acatem. Perquè el dret fonamental a l'educació és això, un dret fonamental. L'educació pública, l'educació en català, l'educació que no segrega per gènere i que finança les escoles d'elit, l'educació que avui reclama també superar la LEC i treballar per un nou marc que respongui a la voluntat de fer de l'educació no una mercaderia, no un concert d'equilibris, sinó un espai de pedagogia activa, crítica i que formi persones lliures. I perquè és urgent recuperar l'autonomia furtada als nostres ajuntaments, bastió del canvi polític i social que vindrà, de la mateixa manera que ho és donar resposta humanitària a les crisis generades per aquests exèrcits, els que, d'altra banda i lamentablement, encara contribuïm a finançar amb recursos tan necessaris per cobrir drets fonamentals.
i perquè és també urgent recuperar la sobirania del cos de les dones i posar un primer pas per recuperar la sobirania econòmica, entesa com la capacitat per decidir sobre tot allò que és fonamental per la reproducció de la vida, absolutament entregada a l'oligarquia financera i, al nostre humil entendre, a una Unió Europea que ha estat gestada per negar cap possibilitat d'articular un sistema alternatiu al capitalista. Aquestes són mesures imprescindibles, d'aplicació immediata, d'exemplaritat, de necessitat indiscutible, de missatge contundent, clar i irrenunciable, del país que ja volem ser, un país del qual no avergonyir-nos dia sí i dia també. No són mesures nascudes del nostre projecte anticapitalista, ni tan sols de transformació. Tampoc són mesures de programa, són mesures d'urgència. Fan una funció també de mirall. Aquest és el país que tenim i, sobretot, no són mesures que puguin ser bandejades, sigui quin sigui l'abast del conflicte que comportin amb l'estat espanyol. Proclamem avui també la nostra insubordinació democràtica. Res ni ningú ens impedirà combatre les pobreses, ser solidaris, defensar escoles i hospitals o autodeterminar-nos lliurement. Amb aquesta declaració, per tant, ens adrecem a totes les nacions del món amb estat per dir-los que només aspirem i reclamem el que desitgem i anhelem per tots els pobles del món: llibertat, justícia, democràcia. A totes les nacions del món sense estat, perquè esperem que el nostre camí cap a la llibertat sigui una alenada d'esperança també per vosaltres. Ens adrecem també a l'estat espanyol, amb qui haurem de fer tard o d'hora, un exercici evident de repartiment d'actius i passius. Ens adrecem al seu executiu, al seu exèrcit i als seus tribunals. Mireu-nos als ulls, sentiu els nostres batecs i hi veureu un poble alegre, viu i combatiu que malda per poder ser. No hi veureu colpistes, ni partidaris d'autoritarismes ni d'imposicions. Només hi veureu algú que ha decidit democràticament exercir de forma plena les condicions de la seva llibertat. I ens adrecem als pobles de l'estat espanyol per tal que vegin en nosaltres la fraternitat expressada en forma de coratge. El nostre internacionalisme reclama sobirania per poder desplegar-se en la seva plenitud. Serem sempre al costat de les que també creuen que cal un nou règim polític, econòmic i social per tots i cadascun dels pobles de l'Estat. Però hi podrem ser realment si podem ser lliures, justament per ser-hi de forma plena. I ens adrecem a la gent que avui porta un món nou als seus cors, perquè tot i que avui no culminem amb la nova societat volguda, fem un primer pas cap a la República Catalana, un primer pas per combatre les desigualtats i exclusions per raó de classe, d'origen o de gènere i construir així una societat d'iguals. I ens adrecem a tota la població. Avui obrim la porta a nous protagonismes socials i tenim l'oportunitat de que les lluites, els moviments socials, la riquíssima xarxa organitzada del país facin seu el repte de posar noves bases al sistema polític i social. Mai més un país sense la seva gent. S'ha acabat el temps de les elits. I ho fem des dels països catalans, els que encara no hi ha cap cambra que els reconegui el que són, el nostre veritable subjecte polític, el veritable projecte de transformació. Per això, simultàniament a aquesta declaració, nosaltres continuem treballant per la construcció nacional. Perquè de la mateixa manera que la resistència ens ha permès arribar avui fins aquí, la convicció que el país és sencer i no s'expressa només en una de les seves parts ens farà arribar a culminar el dret de qualsevol poble a la seva plena autodeterminació. Som països catalans. En el ple del mes de gener del 2013 reivindicàvem la nostra plena sobirania. El Parlament aleshores va demanar la convocatòria d'una consulta vinculant que permetés recollir la voluntat popular d'autodeterminar-se. L'estat espanyol, a través del seu Tribunal Constitucional, va impedir aquest referèndum i el referèndum, finalment, no es va fer. Però ara just fa un any que 2 milions de persones desafiaren el règim i votaren en un dels actes de desobediència civil més massius en la història recent d'Europa. Un any des que el Tribunal Constitucional, que volia desautoritzar l'expressió democràtica del nostre poble, va quedar desautoritzat de forma definitiva per aquest mateix poble. Avui aquest Parlament el declararà deslegitimat i sense competència. Ara, passats més de 2 anys i després de continuades demostracions massives de reclam de l'exercici democràtic, la cambra catalana, de nou, continua exercint la nostra representació política sota l'amenaça de la repressió per part dels que continuen controlant els aparells d'aquest estat espanyol.
Aquesta cambra farà avui un exercici de democràcia perquè assenta les bases que ens haurien de permetre retornar la plena sobirania a aquest poble i té l'aval dels resultats del 27 de setembre, resultats que volem més amplis en el futur referèndum de ratificació del procés constituent i de proclamació de la nova república. Disposa també de l'aval de tota la legalitat del dret internacional, la que reconeix el dret de tots els pobles a autodeterminar-se, la que evidencia de forma contundent que, si un estat el nega de forma reiterada, només deixa la possibilitat de la seva materialització en la via del fet democràtic. Us presentem, per tant, la proposta de declaració proposada conjuntament amb Junts pel Sí en un exercici d'unitat d'acció pràctica, de veritat concreta. Anunciem també que la presentada per Catalunya Sí que es pot, que semblaria que pot incorporar alguna de les esmenes que hi hem fet nosaltres, no podrà, per això, rebre el nostre suport, perquè no recull allò que és fonamental, l'element de no subordinació imprescindible per la materialització ara i aquí de qualsevol pla de rescat ciutadà. Aquesta autonomia ofegada financerament, retallada políticament i jurídica, ha deixat de ser un marc vàlid per decidir en tot allò que ens afecta. L'autonomia ja és, a ulls de la gran majoria, allò que l'esquerra independentista ha denunciat sempre, un instrument subordinat a l'Estat completament inútil per governar-nos com a poble. Estat, monarquia i autonomisme no serveixen per les classes populars. Estem convençudes que només fent irreversible el camí cap a aquest nou país farem irreversible l'eixamplament de la seva defensa i ho farem amb els valors del republicanisme com a nova forma d'entendre la relació de la gent amb el poder i per establir una nova ètica pública basada en la decència, salut i república.